intentaré explicar el funcionament de la frenada i parada d'un tren. Ja ens centrarem en aquest espai d'aquí, que d'aquí tenim, si el tren el farem parar en aquesta parada d'aquí, i aquí tenim un retormòdul de 58 centímetres, que aquí ens frenarà, i aquí ens pararà. Aquest és de 26 centímetres. És un tram llarg de frenada i un curt de parada. Després farem una volta al revés i ho farem al contrari. Farem que ens freni en aquest de 26, que ens irà a 30, i que se'ns pari en el de 58, que irà fent una parada progressiva perquè li farem el camp intel·ligent, camp de tren intel·ligent. Intentaré fer un gràfic, a veure si me'n surto a explicar com funciona. Intentaré fer un trajecte semiautomàtic, el farem parcial, el faig d'aquí fins aquí, li dic que vagi a la dreta i m'està dibuixant tot aquest tram que està dibuixant. El tren iria a 70 km per hora, que és el que hi ha en el trajecte. Faig el segon tram, d'aquí fins aquí. I aquest que ens dibuixa ara, aquí baixaria la velocitat a 30 km per hora. Aquest tram de 58 centímetres. I ara farem l'últim, d'aquí fins aquí. I aquest seria el de parada, que aquí iria baixant la velocitat fins parar-se en el punt que li digui. Tenim els tres trams dibuixats. Aquí iria a 70, aquí a 30 i aquí iria parant. Aquest de 30 fa 58 centímetres, o sigui que ens iria 58 centímetres baixant. Gravem, que sí, seguir, finalitzar. Haurem d'arreglar una cosa aquí perquè aquí hem d'anar als desbloquejos i hem de fer el 6 i el 7 quan estiguin lliures, que ens els desbloquegi. Gravem, el tenim fet. Aquest el tenim. En farem un altre. Dibuix, projecte manual. Apretem des d'aquí de la 8 fins aquí. Aquest el farem sencer, aquest no ens té importància. Farem un altre. Ara el farem al revés. També el farem parcial aquest, Comencem aquí i ens en anem fins aquí. Cap a l'esquerra. També aquest tros que ens pinta en vermell, el tren irà a 70. Ara fem el segon tram. Aquest irà a 30. És un tros curt de 26 centímetres que irà a 30 i aquí serà la frenada que fa 58 centímetres i aquí progressivament ens irà baixant la locomotora. Tenim dibuixat, gravem, diguem que sí,
que sí, en fem un altre i en fem un altre que ens vagi d'aquí fins aquí. Aquest el farem sencer. Ens va dibuixant. Val. El gravem, diguem que sí, i no volem fer més, ja en tenim prou. Val, tenim els 4 fets. I amb aquest d'aquí li hem de posar els desbloquejos, que és el 9 i el 8, quan estiguin lliures. Vale. Bueno, això ho he fet parcial perquè puguem diferenciar els trams de via que fa, Val, ens anem aquí, fem propietats número de tren, i diguem que sigui aquest va cap allà, i li diguem, per exemple, 15 centímetres la senyal i ens pararà a 15 centímetres. Aquest també el fem que vagi cap a... i aquí fem també 14 centímetres, que ens pari de la final. Aquest també el farem igual. Aquest el farem amb els 2 sentits i posem 12 centímetres i 12 centímetres i ok. Val? Ara farem una ruta que aquests se'ns paren aquí i inicio, destino, que se'ns paren aquí. Tenim. Ara li farem aquí una parada de 10 segons i ja el tenim fet. En fem un altre que digui esquerra. Còpia. Aquí fem inicio, destino fins aquí i inicio, destino fins aquí. Aquí també hi fem una parada de 10 segons i ja els tindríem fets. Val, ara agafem la màquina, la posem aquí, que vagi cap allà, posem la simulació, els trajectes ja en faré nada, aquí li hem de dir 70, aquí li hem de dir 30 i aquí li hem de dir delante la senyal, Aquí ingravem. Aquí li diguem 70, aquí li diguem 30, aquí delante la senyal. Guardar, aquí li diguem 70, aquí li diguem 30 i aquí delante la senyal. Perfecte, i aquest últim igual. 70, 30 i stop delante la senyal. Val. Tenim arreglat i provem. I posarem una mica més lent això. Bueno, ja fem inicio i destino cap a la dreta, commutar. Se'ns posa 70. Va, tot el tram irà tot aquest tram fins aquí a 70. Tenim 70. Va canviant. Ara quan entrin aquí es posarà 30. Ens irà tot aquest tros de 58 centímetres a 30. I ara quan és aquí fa la progressivitat de la frenada que va baixant el tacòmetre fins a arribar a 0.
Però esclar, és un tros curt de 26 centímetres, Ara aquí surt, es torna a posar 70, va 70 tot el camí, ara en aquest tros d'aquí baixarà la velocitat i aquí farà la progressivitat. Aquest és més llarg. Veu? Ara aquí ha anat a 30 i ara quan entri aquí va començant a baixar el tacòmetre. Aquí és molt més lent perquè aquest tram feia 1 metre, li han dit. Llavors es calcula la distància amb la velocitat fins a arribar aquí i ens fa la parada. No sé si heu notat la diferència d'aquí amb aquí. Aquí ha sigut una frenada molt llarga i a la parada, diguéssim, la progressivitat curta, i aquí ha sigut al revés, la frenada curta i la progressivitat més llarga. Ara la farem al revés. Fem inicio, destino, a l'esquerra. Ara aquí farà també igual. Va a 70, aquí que és un tros curt baixarà a 30, i aquí que és més llarg irà baixant la progressivitat. Calcula la distància allà on té que parar amb la velocitat que va. Continua anant a 70. Ara va a 30. I ara va baixant la velocitat, el tacòmetre va baixant a poc perquè fa 58, quasi 60 centímetres el tram aquest. I aquí es para els 10 segons i ara continuarà. Va a 70 també. Ara, quan hagi girat aquí, baixarà la velocitat en aquest tram i quan entri el de parada irà baixant el tacòmetre. Fa la parada progressiva. El tacòmetre, si veieu, va baixant a poquet. I es para. I això és tot. La diferència d'un a l'altre és que anant aquí, diguéssim, en aquest sentit, fa una frenada de 30 bastant llarga i la parada molt curta, i quan va al revés fa la frenada curta i la parada més llarga i progressiva. Jo penso que és més maco, però bueno, això va a gust de cada un. Vale.